Em dic Assumpta, explico i escric històries i contes i sóc coautora de l'Àvia Pirata. Hola, sóc Josep Carrasco. Soc dissenyador gràfic i faig altres coses, com per exemple coescriure llibres, un d'ells, l'Àvia Pirata. Hola, sóc en Pepe Palma i sóc dibuixant i il·lustrador i m'he encarregat dels dibuixos del llibre de l'Àvia Pirata. És molt complicat fer un llibre entre 3 persones? Doncs si és complicat ja fer un llibre només amb una persona, doncs amb 3 també és bastant complicat. El que passa que nosaltres tenim la sort de que fa ja algun temps, doncs que, algun temps no, força temps que ens coneixem i possiblement ens coneixem quines són les nostres mancances i quines són les nostres virtuts. I penso que dintre del que cap hem tirat endavant aquest projecte d'una manera força normal, força bé. Heu trigat molt a escriure l'Àvia Pirata? Sí que hem trigat, perquè és una història que va ser idea de Pepe i d'en Caco i que va néixer amb la voluntat de ser un conte curt, però es va anar animant, vam anar introduint personatges i a més no teníem pressa, volíem que fos un llibre que ens agradés, que estigués ben fet i la veritat és que ens hi hem estat un temps, però com que estem també contents del llibre, ja ens està bé. Com se us va acudir que la protagonista fos una àvia i no una persona jove i forta? Quan treballava amb el senyor Palma, se'ns va acudir de fer un conte de pirates. Llavors vam pensar, què és el que s'assembla menys a un pirata? Perquè tampoc volíem ser obvis. I se'ns va ocórrer que el que s'assemblava menys a un pirata era una iaia. I ja va estar, la iaia pirata. La mitologia catalana que apareix ja la coneixíeu o vau haver d'investigar? Jo ja fa molts anys que em dedico a explicar contes i el tema de llegendes i imaginari català doncs és un tema que m'agrada molt. Gairebé tot ja el coneixia, tot i això, com que vam decidir introduir-los, doncs vam buscar una mica més per saber totes les possibilitats que ens donaven aquests personatges. De fet, la gran aportació de la meva coautora és introduir dintre de la història de l'Àvia Pirata tot aquest món. Fantàstic, això li ha anat molt bé i és una de les raons per les quals la història ha crescut. De fet, sabíem que la història seria una gran aventura. El que passa que, com molt bé ha dit en Caco, nosaltres teníem un punt de la història que sortien a navegar però no sabíem ben bé què els hi passaria fins a arribar en el seu punt final, no? Llavors, el que deien també ells, que la gran aportació ha sigut la mitologia, els acers aquests fantàstics de la mitologia catalana. Com és que quan són a l'Illa de la Fortuna no aprofiten per agafar algun tresor? Això no ho contestarem perquè seria fer un spoiler i ens interessa que la història arribi verge pura al seu destinatari, que són els nens. El que sí que podem avançar és que l'Illa de la Fortuna és una illa encantada i els llocs encantats són bastant punyeteros, és a dir, no pots interactuar amb ells d'una manera correcta. Sempre hi ha algun tret amagat. Quan penseu en crear un personatge, us inspireu en algú? Per el que em pertoca a mi, que és la part gràfica del llibre, doncs quan tens que donar una imatge amb un personatge o amb una descripció que et passen, doncs sempre tens algunes referències, no? Però el millor és posar-se a dibuixar i anar veient a veure què surt, no? De fet, amb el cas del personatge de l'Àvia Pirata, va ser un personatge que ben bé no el tenia massa clar com fer el dibuix. No sabia si l'àvia seria una persona petita i grassoneta, com finalment ha sigut, però també tinc esbossos de fer una àvia que era alta i prima. De fet, hi ha molts esbossos de l'Àvia Pirata. El que passa que quan ja definitivament vam decidir quin seria la imatge final de l'Àvia Pirata, doncs bé, jo me'n vaig donar compte que aquell personatge, sense voler-ho, era la meva mare. Vull dir que no va ser una cosa proposada, ni pensar que tindria que ser ella, però finalment el personatge que va sortir, a mi em fa recordar la meva mare. Ara que ja fa un temps que ha sortit el llibre, quin és el millor comentari que us han fet?
Bé, estem contents perquè ens hem trobat molts nens i nenes que ens han dit obertament que el llibre els havia agradat i nosaltres ja escrivíem pensant en el públic infantil, amb els nens i les nenes. Potser la sorpresa ha vingut que no només ens ha dit que els havia agradat els nens i les nenes, sinó també adults i potser en especial els avis i iaies. És un llibre que ens hem adonat que els nens que ja poden doncs el llegeixen ells sols, però que també s'ha compartit molt i que hi ha hagut molts pares, mares, avis i iaies que l'han llegit acompanyant els seus fills, nets, allò un capítol cada dia, així, no? I el tema de que la iaia sigui una protagonista és una cosa que hem vist que especialment a les iaies els hi ha agradat molt i que quan han vist el títol, moltes, mira, com jo, que també sóc una mica pirata, I això doncs, bé, ens ha fet gràcia, està bé, sí. Sobre això de coses curioses que ens han passat, tinc una anècdota. Un dia arribo a casa i em trobo que m'havien tirat un llibre per la bústia, quan l'obro em trobo aquesta carta, amb lletra d'un dels nostres lectors, Josep Carrasco, soc jo, l'obro. Posa la data. Hola, em dic, nom de la nena que omitirem, els meus avis són els teus veïns. Ja m'he acabat el llibre de l'àvia pirata i m'ha agradat molt. Te l'he portat perquè me'l firmis, però no hi eres. Per això t'he fet la nota. Quan puguis me'l pots dedicar, si us plau? I el millor és que al final posa gràcies per la teva col·laboració. Hi haurà més aventures de l'àvia pirata? Tinc una petita anècdota també amb una amiga doncs, que va comprar el llibre i té una nena petita que encara no llegeix i es veu que cada nit, o sigui, el llibre ja farà pràcticament aquest mes farà un any que va sortir, doncs encara cada nit li té que llegir un trosset de l'àvia pirata perquè li entusiasma la història. Vull dir, encara ell ja no llegeix i ella em diu, Pepe, tinc unes ganes de que comenci a llegir perquè pugui llegir el llibre, perquè és que li podria recitar el llibre de memòria, de tantes vegades que li ha llegit. És veritat que voleu fer-ne una sèrie de dibuixos animats? Bé, de fet ens agradaria. Ja fa algun temps que va haver-hi una proposta per tirar endavant una sèrie de dibuixos animats sobre l'àvia pirata. Jo en aquell temps estava col·laborant en un estudi d'animació a Barcelona i va sortir la possibilitat de que la gent que col·laborava en aquell moment podien presentar projectes d'animació. I bé, ho vaig estar parlant amb en Caco i bé, en una setmana vam tenir preparat un minibook perquè tampoc no... Són ràpids, quan convé són ràpids. Perquè volien una cosa, diguem, 4 pinzellades del que podria ser una sèrie d'animació amb algun personatge nou, no? Vam presentar-ho, sabem que va agradar, però finalment la cosa no va tirar endavant. Encara que, clar, tirar endavant una sèrie de dibuixos animats sobre qualsevol personatge és una batalla una miqueta lenta, farragosa, econòmicament són feines que necessiten de pressupostos molt grans i clar, la productora que finalment tiri endavant una sèrie d'animació ho té que tenir molt clar. Però, de tota manera, hi ha projectes alternatius i alguns de gran enjundia. Assumpte, parla'ns de la proposta de l'àvia pirata que portes a escoles i biblioteques. Bé, jo em dedico professionalment a explicar històries, a explicar contes, i esclar, em feia molta il·lusió poder explicar l'àvia pirata, però em vaig adonar que era impossible encabir en una hora tot el que arriba a passar en aquesta aventura. Però vaig pensar que era igual, que alguna cosa havia de fer. I estic molt contenta perquè al final el que faig és portar com una mena de joc de taula en el que explico l'inici de la història i després, amb un dau, ens anem movent amb una fitxa i anem caient en els diferents personatges, el que em permet parlar dels diferents personatges que surten en el llibre. Estic supercontenta perquè he vist que si faig això, si hi ha nens en el públic que l'han llegit, estan contents perquè reconeixen el personatge i en poden parlar i gràcies a que l'ha llegit podem avançar, i si no l'han llegit, com que en cada personatge també hi ha una prova que han de superar, quan acabem tenen com moltes ganes de llegir-lo. I jo el fet de que quan surto d'una biblioteca hi ha nens que s'aixequin de seguida, quan acabo s'aixequin de seguida per anar a demanar el llibre, doncs fa molta il·lusió. Quant temps fa que us coneixeu? Nosaltres som nascuts a la vila marinera de Malgrat de Mar i bé, d'una manera o altra sempre hem coincidit. Amb el senyor Pepe Palma vam fer els nostres inicis professionals treballant junts en un estudi i amb ella de tant en tant
la veiem, la seguíem, sabíem que feia contes, sabíem que feia espectacles i sempre havíem tingut ganes de col·laborar i finalment ho hem aconseguit. Ens coneixem de tota la vida. De petitons. Teniu pensada una continuació de la història? Els personatges arriba un punt que te criden i no tens més remei que posar-t'hi. Ara podem dir que els personatges de la pirata no és que ens estiguin cridant, però ens estan fent senyals de lluny, no? O dir, alguna cosa volen. El llibre que tenim aquí té un final clar, però alhora és un final obert. L'aventura ha acabat, però creiem que els personatges que hem creat poden continuar fent moltes coses. I bé, estem donant voltes. I ara hauríem d'acabar amb un moment èpic pirata, no? Sí. De fet, nosaltres hem escrit un llibre sobre pirates. Els podem llegir al principi del llibre, la presentació. Endavant. Sí? Va. L'illa de la Fortuna s'alça imponent al mig del mar. Al cim de la gran muntanya sembla que vulgui tocar el cel i les platges de sorra daurada són plenes de tresors de vaixells enfonsats per les tempestes. Molt poca gent sap que l'illa està sota els dominis de la terrible Ruixa Mantells. És ella qui la fa aparèixer cada 40 anys i la manté visible només mentre dura la llum del sol.